Solidaris. Aquest és l'espot de la nova campanya del Gran Recaptar d'Aliments que té la intenció de mobilitzar la població del Vallès Oriental perquè col·labori a l'onzena edició del Gran Recapte. Aquesta iniciativa neix amb l'objectiu de sensibilitzar i mobilitzar la ciutadania per ajudar a pal·liar l'actual pobresa i precarietat a Catalunya. La novetat d'enguany és que la classificació posterior dels productes es farà una nau del Cim Vallès a Santa Perpètua de Mogoda. Tot el que es cull a la comarca es queda a la comarca. Això és important que el ciutadà, el voluntari, el que dona, ho sàpiga. Que allò que ell dona per aquesta gran recapta molt probablement vagi a parar a un veí seu o a un conegut seu del barri, de l'entorn, o company del seu fill, de l'escola, i això és important, vull dir que no cau en pou mort. Per fer possible el Gran Recapte es necessiten 2.100 voluntaris per cobrir tots els torns dels 146 establiments comercials de la comarca. Per això, des del Banc d'Aliments i entitats d'iniciativa social com el Xiprer, es demana la implicació de la població, ja que de moment només hi ha 295 persones inscrites. Són dos dies que hi ha un ambient molt maco en els llocs on es recull el menjar. És una cosa fàcil de fer i penso que, com totes les accions voluntàries, un recull molt més del que dona. Per tant, des del Xiprer animar-vos, dir-vos que és molt necessari i que són moments difícils i que tots hem de col·laborar. Amb aquesta campanya es vol aconseguir aliments per a 3 mesos per a tots els beneficiaris de Catalunya. L'any passat es va aconseguir recaptar al Vallès Oriental 239.400 quilos d'aliments a gairebé 146 punts de recollida de 23 cadenes alimentàries, una xifra que aquest any es vol superar.